Una de les línies estratègiques de la direcció és fomentar el treball en equip, amb l'objectiu de donar una atenció assistencial de manera individualitzada segons les necessitats de cada pacient i definint les responsabilitats de cada membre de l'equip. El 2012, el fet d'ubicar les administratives dins de les unitats d'hospitalització va posar en valor la seva tasca dins de l'equip assistencial. Vam continuar el projecte organitzant i definint les tasques assistencials de les DUI i l'ICTACAI, amb l'objectiu de que treballessin de forma organitzada prioritzant les tasques assistencials segons les necessitats del pacient i evitant així la variabilitat en la prestació de les cures i assegurant la continuïtat assistencial. A l'any 2017 es va començar a treballar per incorporar els zeladors com membres dins de l'equip assistencial. Primerament, es va crear un grup de treball amb zeladors representants de cada servei per tal de realitzar un anàlisi de la situació de la qual partíem i definir les tasques assistencials de cada lloc de treball. Tenint en compte els resultats i les propostes de millora que es van obtenir del grup de treball, es va realitzar una redistribució de les tasques assistencials en cada lloc de treball i una reorganització dels llocs de treball, amb l'objectiu de millorar la coordinació de les seves tasques amb la resta de l'equip assistencial. Aquesta reorganització assistencial ha comportat un canvi cultural important a la manera de treballar i per això haurem de continuar incidint aquest any. Per aquest motiu, volem agrair a l'equip l'esforç realitzat.